Vale, vos havia dit que tardaria mitja hora, però mirat el forn, que també tenim que mirar tot. No és matemàtica exacta en cuina, cada forn va d'una manera. I acabo de mirar el forn i trobo que ja està per a traure. Vos ensenyo el forn, que ara ja m'ha muntat així el meu. Veieu, jo trobo que ja està per a traure. En realitat, jo me'ls menjaria així. El pollo, crec que així està boníssim. Mireu que bo que està. Com jo no ho veig, que estic gravant, però m'imagino que vosaltres sí que ho veureu. El gustet, el sabor, no sé si em veieu ara. És la meva mala que està parant. A veure. Ah, era la meva mala que està parant. I ara vaig a posar la tomaca. Jo la tomaca sempre la poso, la pele jo i la tallo. Però avui no va ser el cas, perquè mireu, jo normalment no compto les miselles, però porto un aparatit. Vull ensenyar que m'han posat un holder, es diu, perquè tinc atenció que és molt gros. I entonces no tengo ganes de ir a comprar tomàques, més en el fred que fa. Esta tomaca també és bona. Esta no dic que em patrocine, però este és pelado entero. I ho sabeu per què el gaste este? Este el gaste per fer... Ja vos ho diré, com es diu això? Ensalada murciana. Jo no havia provat mai l'ensalada murciana. Mireu, veieu, els trossets sencers. Els puc tallar i posar-los sencers, però com té caldet, vaig a posar-los sencers, que també estarà igual de bo. Doncs l'ensalada murciana la vaig demanar en Alacant, en casa de... en un restaurant que es diu El Rovira, Marcelo i companya. Saludos. I... doncs mira, tenen de menú diversos plats. I de primer em vaig demanar ensalada. Ara vaig agarrar unes poquetes espècies. Posaré un poquet de pimienta negra i va que es mata, que jo en la tensió alta perquè volen tant. I ja se va, igual. No sé si es veu que estic... clar, tindria que posar cap ací, és que no ho sé, jo no tinc ací algú que em firmi, però després veuré com es queda. I ho tindreu uns 20 minutets més, mireu. Així no vos diu res. Però quan ho vegueu fet, i si ho tastareu, doncs comprendríeu per què la mà viatgera està com està. Veieu, perquè vegueu que ja està en el forn. Tanque el forn. Ai, estic donant-me compte que el forn el tenia 200. El forn pel pollo, vaig a ficar-me lluny, el forn pel pollo el recomanem a 180. Vale, si tinc el meu Sant Pancracio, o sigui que lo del holder eixirà bé. Així també, jo per sants que no fallen, per la salut i per la feina, la Mare de Déu assistica a tots. La Vera Creu de Favara, la Mare de Déu de Cullera. I més sants, la Mare de Déu dels Desemparats.
Per supost, la patrona de tots els valencians, jo els tinc a tots. I per això em va també la vida. Bueno, després vos ensenyaré com va. Que no vos acaba de contar, vos ho contaré en una altra ocasió. La ensalada murciana, ja vos la conte.